El passat 21 d'octubre, el Govern de la Generalitat va aprovar el Pla Estratègic Bombers 2030. Aquest pla ens permetrà fer un salt a l'adaptació a l'emergència climàtica, especialment pel que fa al risc greu d'inundacions, així com als grans incendis forestals. Pel que fa a les inundacions, farem un salt de gegant creant una unitat tècnica específica que segueixi els fenòmens meteorològics adversos. Per una altra banda, també crearem una guàrdia permanent que farà seguiment en el cas d'inundacions. I per últim, també crearem un nou complex central que ens permetrà donar millor resposta en cas de simultaneïtat de grans emergències, siguin inundacions o grans incendis forestals.